Aquests dies s'ha celebrat a Barcelona el World Congress Mobile, el congrés més important del món pel que fa a telefonia mòbil. Enguany s'ha vist que el gran negoci del futur seran les aplicacions de mòbils, que el 2010 va deixar una facturació neta només a Espanya de 13 milions d'euros. Parlem ara mateix amb Carlos i David, dos nois de Tarragona que han constituït la que és de moment l'única empresa al territori que desenvolupa aquest tipus d'aplicacions. Hi ha moltes coses que destacaria, però principalment he vist molt enfocat al tema de tablets i després he vist la gran inversió que ha fet Google en el seu estand per tal d'una mica, diguem-ne, suposo, fer consciència del seu sistema operatiu Android i també bastantes aplicacions de GPS de geolocalització. A veure, és algo present que pot generar negoci, però és un negoci que vindrà més de cara al futur quan el màrqueting s'integri més dintre de les aplicacions i comenci a tindre, diguem-ne, els mateixos resultats que tenen ara mateix les webs. El que passa que sí que, per exemple, un mòbil el porta tothom sempre a sobre i sí que es veu que aquí pot haver com un cert negoci en el futur que ja hi ha i cap aquí va, sobretot amb el tema de la geolocalització. La geolocalització és molt important perquè tu pots anar a qualsevol punt del món i saber realment el que cerques amb el GPS i pots inclús fer màrqueting creuat de dir, amb aquesta ruta els restaurants que estiguin o bars o hotels o el que sigui poden pagar en empreses que gestionin aquesta aplicació per tal de poder-se publicitar a mida que van viatjant per aquesta ruta o anant de camí cap a un monument que vulguin visitar. En aquesta part relacionada al turisme ja estan traient aplicacions d'aquest tipus. Nosaltres mateixos estem a punt de treure una. Jo crec que sí, la veritat, sobretot ara el que s'integra el tema de les aplicacions és sobretot pel tema de les empreses. I com ha comentat el meu company, pel tema de publicitat i màrqueting. Cada vegada l'accessibilitat a través de tàctil és millor, cada vegada es treuen més recursos i jo crec que cap aquí hi haurà un mercat com el que hi ha ara mateix en internet. Compte una cosa, moltes botigues que hi hagin, que facin venda, podrien muntar una botiga online a través del mòbil. Ara s'estan traient tecnologies de pago a través del mòbil. Això què vol dir? Que es podran fer pagaments de productes a través del mòbil, no necessitarà ni targeta de crèdit. Segurament evolucionarà a pagos d'autopistes, pagos de cine, pagos de qualsevol cosa. És la tecnologia, la NFC, que ara el nou mòbil que ha tret Google ja incorpora al sistema. A part van fer, per exemple, aquí a Catalunya, van fer una prova pilota a Sitges, amb la Caixa i Servirret, que feien, crec que eren 300 locals, establiments del centre comercial de Sitges, i per la gent per pagar, i de tota la gent que va utilitzar-ho, la veritat és que van estar molt contents. Nosaltres estem treballant amb tipus d'aplicacions fetes a través de web mòbil per tal de ser portables i visibles a tots els dispositius mòbils. Si us fixeu, això és un exemple d'una pàgina web en la qual tenim una pantalla amb molta resolució. Si ens anéssim aquí a l'apartat de treballs, podem posar molt contingut perquè la pantalla és gran. Què passa si anem amb un mòbil? La pantalla es redueix, les imatges s'han de reduir, els textos han de canviar i parts de la pàgina web no es poden veure. Parts de la pàgina web o l'aplicació. Llavors, si ens anéssim a treballs aquí, en la web mòbil, veuríem que la distribució és totalment diferent perquè la tendència de dispositius mòbils es anat movent per la pantalla.